En Pau i la Laia són mochileros. Comença a editar la foto quan té un 15% de bateria. Amb l'accés de confiança de qui té temps de sobres, la Laia apuja el contrast, destaca els blaus, un puntet més de llum, però tampoc gaire, i ho remata amb uns marges blaus, sempre des d'una aplicació externa i especialitzada. No seria ella mai tan vulgar d'editar amb les eines del mateix Instagram. És més, ella desprecia els qui fan servir la vareta màgica que et corregeix la llum. A la foto hi podem veure un camp d'arròs escalonat, amb una vaca famèlica de color marró que passeja els ossos amunt i avall. A l'esquerra tenim un pagès que feineja ajupit i al fons unes palmeres que retallen el cel. Ja hi som tots. Li salta l'1% de bateria i enllesteix la caption de la foto ràpidament. Añadir ubicación, enviar i roda que rodaràs, la rodeta del Subiendo va pujant fins que està ja gairebé completa. Quan de sobte s'acaba la bateria. S'ha pujat la foto o s'ha quedat pendent com esborrany? S'adona que potser estan pujant els likes sense que ho pugui veure i encara pitjor pensa, si no pot veure els likes, tenen algun valor? I llavors recorda el famós proverbi budista que diu, si un arbre cau al mig del bosc i ningú està a prop per sentir-lo, com sabem si fa algun soroll? Merda, hagués sigut una caption perfecta per la foto. Bona nit, som en Pau i la Laia i això no és un conte infantil. Som germans, som companys de pis i amb aquest programa us portem al sofà de casa a la ràdio per parlar amb gent interessant. Avui ens acompanya una col·laboradora experta en xiruques, la motxilera per excel·lència, Maria Capellà. I farem un gin tònic amb una fotògrafa i instagramer que demà mateix agafa un avió per anar-se'n a Tailàndia i Vietnam a fer fotos. Helena Visuals! Bona nit i benvinguts en Pau i la Laia. Estem en directe, són les 11:36 i avui serem motxileros. Oh yes, backpackers. És algo que, Laia, com a mi em consta, tu saps de què va. No facis spoilers del programa perquè ja ho descobrirem al llarg de la nit. A veure, com sempre, abans d'això parlem d'algú molt més important. Vinga, què em vols explicar avui, Laia, que sigui més important que això? Ben tirada. Jo avui he de confessar que no sé què dir. No sé què dir. Estaríem parlant que no t'has preparat la secció? No, me l'hem de preparar, però he arribat molt nerviosa, com els aquí presents ja saben, i és que em passa una cosa que em fa bastanta vergonya. Vinc amb moto, arribo normalment tard, avui també arribava tard, la Maria ja feia rato que m'esperava a la plaça, no havia trobat taula, això sí, i venia amb estrès. I què passa? Que em poso de mal humor i crido, escridasso, no? No sé com seria la paraula. Com aquí a la ràdio, que t'hem de baixar el volum. Com es diu correctament? No ho sé, però bueno, crido, pito molt, faig molts crits amb moto, sembla que em volen matar tots. Què passa? Que arriba un semàfor, es posa vermell, i qui es para al meu costat? La persona a qui li havia fet crits. I em fa moltíssima vergonya. Això m'ha passat avui fins al punt que li he acabat demanant perdó. Per tant, no tinc res a dir, vinc nerviosa, estic estressada. Pau, parla tu. I com a conclusió, el pròxim cop que no et preparis la secció, almenys prepara't una excusa que sigui una mica millor que això. Jo el que volia parlar, i de fet et volia preguntar a tu, Laia, si em validaves aquesta tendència, és que avui un dels temes que parlarem serà Instagram, i últimament estic notant una tendència de molt de gat. Hi ha molt de gat a Instagram, és així o no? En el teu també, Laia? Tu sempre ressaltes que hi ha molt de gat. És que hi ha molt de gat. Qui diries que són el top 10 de gats? Per exemple, Sofia Elar treballa molt el gat. Treballa molt el gat. Anna Castillo treballa molt el gat. Anna Castillo seria per mi el gat màxim. Ja, però a més és bizco, no és un poema. Es treballa el gat, però es porta el gat, i què? De fet, quan pitjor el gat, millor l'història. Crec que va per aquí una mica el d'això. Però de fet a mi em va sorprendre perquè això ja havia passat. És que portem un temps en vida digital. Vas de tornada? Ja havia vingut el gat. De fet, a l'època, no sé si ho recordareu, però a l'època quan el YouTube encara no era mainstream i quan els nostres pares encara no estaven a Facebook, hi havia ja l'espai de gat, que potser era un gat diferent, també us ho diré, perquè era més aquest gat mono que feia sorollets. Era el de pessigolles a la panxa que girava potes amunt. Aquest mateix. Màxim era el que saltava per arribar al sofà i no arribava, però no estàvem allà. Ara és més un tema de jo des del sofà faig zoom al gat i no va més enllà, vull dir, jo trobo faltar una resolució zoom amb cors d'aquests stories.
I ja com per rematar-ho, jo volia deixar una idea a l'aire per tothom que ens escolti, la gent que treballi gats en el seu Instagram, que és una cosa que no he vist mai i que m'encantaria, és un filtre de gat sobre un gat. És a dir, jo no sé si reconeix la cara, però les dues orelles i el d'això que et posa a Instagram, quan ho vegin un gat vol dir que hem arribat ja al final de la tendència. I aquí està la doble derivada d'en Pau. La sabies que vindria. Doncs avancem, perquè avui tenim un programa, jo crec, molt ple. Simplement us recordem que estem en directe al 94.6, avui i cada dimarts a les 11 de la nit. I que també ens podeu escoltar, com ja sabeu, a Spotify i a podcast de iTunes, simplement buscant En Pau i la Laia, o bé al YouTube, al nostre canal En Pau i la Laia. Vinga, però canviem de tema perquè en aquest tercer programa que fem avui la gent ja sap que el més interessant aquí passa abans d'obrir els micros. Llavors, Laia, explica'ns, sisplau, què ha passat abans del programa. Doncs bé, com els oients més fidels ja sabeu, és que quedem amb el convidat nosaltres una hora abans de començar l'emissió en directe del programa i aleshores fem unes cerveses aquí al costat, a la plaça Osca, per xerrar una mica, conèixer-nos millor, explicar els detalls del programa i d'aquesta manera aprofitem per acabar d'espiar, d'analitzar bé el convidat. Us explico. En el cas de l'Helena, jo i ella no ens coneixíem personalment, però sí que coneixia a @HelenaVisuals, el seu compte d'Instagram, que té 52.800 seguidors, que això la col·loca en la segona posició del rànquing de convidats d'en Pau i la Laia amb més seguidors. Felicitats, Helena. Segona posició del rànquing, un rànquing molt disputat. El primer que us puc dir és que l'Helena ha arribat sola, puntual, vestida com si sortís del rodatge d'un anunci d'Estrella d'Am i molt somrient. I és que l'Helena té aquest tarannà de qui estiueja cada ques. Ja ens entenem, no? Sí, somriu molt i és simpàtica també. No calla des del principi, de seguida ha dit bueno, la meva copa està buida, vaig a demanar alguna cosa, perquè ja teníem tots una cervesa. S'ha aixecat amb la mala pata, que pobre s'ha equivocat de bar. Aleshores ha arribat amb una cervesa del bar que no era la terrassa a la que estàvem assentats, s'ha vist en un embolic, l'ha anat a pagar, ha demanat perdó, després no ens havia servit a nosaltres, s'ha fet un pinxo de truita. Ha sigut una arribada una mica entorpecida, però res que no hagin pogut salvar, Per tirar-li un cable al final, cadascú ha tingut la seva beguda i ho ha salvat molt professionalment. Exacte, hem repetit tots. He de confessar que per ser instagramer tan exitosa no mira el mòbil cada 2 segons tal i com esperava. Ha fet 200 cerveses i ja va per al quart gin tònic. Per tant, que esperem que aguanti fins al moment de l'entrevista. Si us sembla, vaig obrint el minibar, que d'aquí uns minuts la tindrem a l'altre costat de la barra per explicar-nos el seu viatge que comença demà mateix. Perfecte, doncs això serà de seguida parlarem amb l'Helena, però això seran 5 minuts perquè abans tenim una classe magistral, o almenys això em consta a mi, de com fer el motxilero amb la Maria Capellà, que, Laia, corregeix-me si no és així, és el que vau intentar les dues juntes quan vau anar de viatge a Vietnam. No sé si amb èxit o no, ara ens ho explicaràs. Intentar i aconseguir. Doncs endavant, Maria, merci per ser aquí i bona nit. Moltes gràcies, molt bona nit. Vale, vindré a fer un checklist, m'han dit que digui anti-checklist, però és que em costa dir anti-checklist, així que diré checklist de l'anti-mochilero. Però t'ha quedat perfecte el checklist. Ja, sí, la Maria és el postmodernisme del modernisme. I com que estem fent post-ràdio, doncs, que no sabeu si això és veritat o és mentida, doncs... Aquí tot encaixa. Llavors, a veure, jo una mica el que volia saber és el per què. O sigui, m'interessa més la motivació d'en quin moment tu i la Laia us lieu tant de dir anem a fer la motxilera. És una molt bona pregunta, la que jo confesso no saber si tinc resposta. És superbona pregunta i és el motiu de tot, no? O sigui, què és el que ens va moure? Doncs es resumeix molt fàcilment, o sigui, fem bien. O sigui, la Laia sempre ho diu, la paraula és fem bien i és el que volíem, fem bien. A veure, leitmotiv vital, no? A veure, venia de ser unes pobres, vale? O sigui, tampoc tenim diners, pocs diners, no? Tot ajuda, però ho vam camuflar amb, vale, doncs farem ambient. I el primer que va passar és, vale, ens hem de fer la motxilla, no? Vam mirar per internet, ostres, motxileros, òbviament has d'anar amb motxilla, no aniràs amb la maleta, no? Superpetita, no sé què, jo pensant, bueno, jo soc de cau de tota la vida, o sigui, m'hi veig. Sobrada. No, m'hi veig. Expert en xiruques. Sí, exacte. I la Laia, doncs, no sé com definir-la, però és menys de cau, diguéssim, vale? Total que les meves expectatives amb la Laia eren dures, no? De dir, bueno, a veure... Nul·les. Sí, nul·les, exacte. Però, bueno, per coses de la vida ens vam trobar a Zúrich i m'arriba amb una ISPAC i un ukelele. Sí, allà, sí que allà on la gent hi porta un portàtil, hi portava la meva roba del viatge d'un mes. Allà sí que em va, o sigui, desmantelar. O sigui, la xirucaire es va quedar
que jo carregava fins i tot una guia, no? I dius, Imagina't. què fas carregant una guia no només de Tailàndia, Vietnam i Cambodja, sinó de tot el sud-est asiàtic? Wannabe. Doncs wannabe, sí. Em vaig equivocar. I aquest seria el primer consell. Llavors, fem una cosa, Pau. Com que et diré consells, Vale, jo dic, consell número 1. Llavors, tu em toques l'ukelele. perfecte. No sé, per fer ambient, Com en- saps? com en plan que és el que a corti- nosaltres ens hagués cortinilla, agradat no? fer, no? Perquè ens vam endur l'ukelele per res, però Perfecte. ens hagués agradat fer No el això. sabíem tocar. Vam Podria pensar, ser- potser l'aprendrem a tocar allà i serà molt poètic explicar-ho a tornada. Tampoc en vam aprendre. No passa res. No passa Ara res. sentia parlar, Maria, i pot ser que l'ukelele en qüestió que es portés fos exactament aquest? Va ser Perquè aquest no és el meu, sinó va que és el ser de la Laia. exactament aquest. I la meva cara a quadros també, perquè li dic, Laia, que toques l'ukelele? No, però n'aprendré. D'acord, perfecte. Va perfecte per anar de motxileros. Un puto ukelele i una ispac. Vinga. Fake it till you make it. Doncs, Llavors- Maria, dirigeix-me una mica. Com ho haig de fer, Consell això? número 1. Uns acords més encertats. També t'ho No dic. t'enduguis una guia, perquè existeix Google. Vale? Anotadíssim. I si ets molt rata, només cal que et connectis en el wifi dels hostels i et descarreguis el mapa. Si ja ets més avançat, et pots comprar una SIM que val €1 i que no era el nostre cas, perquè volíem estalviar en tot arreu, i llavors ja pots anar directament amb Google. Vale? L'altra cosa és que amb una ISPAC vas bé, no necessites res més. Vale? Llavors vam pujar molt emocionades a l'avió, m'invento perquè no recordo, però potser eren 12, 15, quantes hores eren? 200. No ho sé, es va fer llarg. Bueno, no es va fer llarg, perquè vam considerar que era una molt bona idea beure alcohol, perquè era gratis. Sempre és bona idea. El leitmotiv del viatge era estalviar, Estalviar. perquè érem backpackers. Motxileres. perdó. Estalviar. Llavors vam pensar, tot el que puguis veure ara, tot allò que no et gastaràs durant el viatge, no? Si és gratis. Tu em portes begudíssim, ja. Ja t'emportes begut de casa, és Exacte. que era genial. El que passa que estàvem col·locades de mala... Com una cuba, és el que passa, Maria, com una cuba. Clar, ens vam liar massa, estàvem col·locades malament. Maria a la finestra. I Laia al una mig. dona que durant 12 hores no va tenir cap necessitat fisiològica, és a dir, que no es va moure, d'acord? Llavors, la vam Estava al començar a pasillo. saltar bé, però clar, després de diverses copes la saltàvem malament, és a dir, que li tiràvem la copa també, no? Sí, era com un salt amb perxa sense perxa. Era com arrossegar la dona amb nosaltres al lavabo, no? Era una mica xungo. I bueno, es van fer les 12 hores i tal, i clar, baixes i dius, hòstia, l'he cagat. L'he cagat perquè són les 7 del matí, hola, Bangkok, vale? No sé, Ressaca de camell. ressaca de camell i 50 graus. Vale? Llavors dius, això no va bé. Llavors, consell número 2, no beguis a l'avió, no passa res, dorm, descansa, ja compraràs una birra allà, o sigui, no és tan car, no? Llavors, l'altra cosa és, clar, nosaltres anàvem a estalviar, i ens van agafar manies, vull dir, arribes allà, solazo, vas a un hotel barato, perquè nosaltres, si valia €1, doncs millor que 3, saps? No veiem la diferència entre, potser amb 3 no has de cagar fora, saps? Llavors, ens era igual, no? Som motxileros fins al final, i clar, vam patir. Llavors, el primer dia anàvem, en recordo, passejant per un d'aquests mercats de menjar. Clar, no menjàvem res, perquè ens feia angúnia, primer. La Laia va insinuar que potser l'oli era querosè. Des d'aquell dia no vam menjar res més i estàvem menjant Mentos, vale? Per estalviar, per aprimar-se i ja de pas no gastar res. I llavors... Jo aquí, per dir la Maria, Sí. l'anècdota està bé, però el que he de confessar és que vam tenir un crit de guerra, que era tia, corro. Què vol dir corro? No és que l'hagin robat, sinó és que Necessites anar al lavabo. O sigui, has de tenir tens sempre un partner... cagarrines, has d'anar un partner in crime. corrent O al sigui, bany. però això sí que és un consell, que és el consell número 3. El consell número 3... Està despistat, Consell número 3. Exacte. Que és agafa un codi amb el teu company de viatge perquè us entengueu bé. O sigui, corro, i és córrer, O sigui, no és, no, potser d'aquí un rato vull cagar. No, és em cago. O sigui, no hi ha... Avisar, però era una cosa mixta, vull dir, s'havien les dues? No, era perquè no et perdessis. Vull dir, l'altre ja no estava. O sigui, deia corro i desapareixia, no? No saps ben No bé. l'han Perquè no us raptat, no l'han quedéssiu tallat a soles. trossets, està cagant. Exacte. In other words. Endavant, Exacte. doncs. I llavors això és... Bueno,
És una cosa que s'ha de tenir en compte i, sobretot, treure't les manies de casa. Vull dir, no sabem en què fregeixen, però és igual, no cal que et matis a menjar-te Mentos o una bossa de patates quan pots disfrutar de la varietat d'aliments. Qui diu varietat tampoc em vull emocionar, vull dir, l'arròs, saps? Que vam estar 2 o 3 mesos sense tornar a menjar arròs, no?, després d'aquell viatge. Fins a 6, diria jo. I després tenim una altra cosa que és el nivell d'estalvi avançat. És a dir, si tu vols estalviar nivell Dios, Listen up. no utilitzis hostels. No cal. Pots viatjar de nit en busos nit. Vale? I així ja ho tens tot fent a casa. Dormir. No dorms, però gastar tampoc, que això és l'important, no? Llavors, L'estalvi avançat és un concepte que m'encanta. és Potser això ens porta al consell. número 4. Es poden dormir a busos i estalviar. És una mica... Dorms a l'autobús? No dorms. Estalvies? Ojos que no et robin, que a mi em van robar. Estalvies? Sí. Consell número 4. Com és el leitmotiv del viatge? Perdona, m'he vist amb la superioritat moral de poder intervenir i repetir-lo. És aquest, no? És la teva secció, perdó. I després hi ha la part Et van robar. Ah, vols que ho expliqui, eh? Doncs res, em van robar literalment tot. I jo vull que ho expliquis, això Tot, segur. estava dormint, Primera nit, autobús. i faig amb els braços, amb les comilles... Estalviant amb avançat, que jo estic Exacte, escoltant. estalviant amb avançat, saps? O sigui, i em vaig despistar un moment i em van robar, no? Em van robar la motxilla amb tot. O sigui, Però on tu tenies? a sobre... A sobre mateix? Bueno, és que jo portava... Clar, jo era la del cau, no? Llavors portava com 5 motxilles i una d'elles portava una ronyonera. I la ronyonera deia, bueno, això és el que va amb mi, no? O sigui, em portes els diners, el passaport, els altres diners, els que no has canviat, els dòlars, els que potser, vale? Tot fora, vale? Llavors em desperto i dic, Laia, plorant, m'han robat tot, com pot ser si no ha parat el bus? No havia parat el bus. Llavors dic, m'han robat aquí dins. El lladre està entre nosaltres. Llavors, Sembla un capítol de Conan. Vaig començar a dir, és que m'han robat, i el conductor feia veure que no m'entenia. Vale? Jo en anglès, plorant, dient-li this, Segurament no. no entenia l'anglès. This, no. I llavors fan una cosa que és mouen les mans com si fas pa mi pipa, vale? I és que Mireu no al YouTube. t'entenc. És que no t'entenc, vale? Jo pensant, tornes a fer així i et rebento la cara perquè el meu passaport, és igual, queda't els diners però torna'm el passaport. La Laia, bueno, és que jo tinc contactes amb el cònsul i tal, i tranquil·la que tornar a casa tornaràs, eh? Jo, bueno, clar, és que treballava a la ONU i dic, clar, no. Jo remava, saps? Pensava, jo què sé, l'hem de podies, tenir contenta perquè si no se'ns... Total, plorant, i de cop no sé què li vaig dir, de cop parlava anglès i em diu, Hey, you're looking for your wallet. Sí, you're looking for your wallet? Un moment. Truca al puto telèfon, parla en xino, vull dir, no sé què parla, no me'n recordo de l'idioma, i sí, està a la parada tal, se t'ha caigut. No, guapo, no s'ha caigut perquè no hem baixat, eh? Llavors, Ronyonera. em van robar la ronyonera, vam fer veure Del que Xonsis, cau. que l'havíem perdut, i vam quedar a una ciutat més avançada. I sí, me la van tornar, i la Laia i jo vam negociar a nivell Dios, és a dir, que no els hi vam pagar el rescat. Aquí he de dir que la Maria està passant molt de puntilles per un tema que ha sigut un dels més angoixants de la meva vida. Vam quedar a una ciutat una ciutat franca amb els robadors, amb els lladres, i ens van citar una hora a un edifici abandonat, vam quedar al lobby, molt mal rotllo, vam parlar amb el cònsul, agòbio, i vam acordar entre ella i jo un preu màxim que pagaríem, que era molt superior al que vam pagar, que crec que eren els 50 pavos, no, Maria? Perquè que vam pensar que fins a 10.000 euros els hi pagàvem i callàvem perquè ens donessin el passaport i marxar, perquè baixar fins a Ho Chi Minh, on hi havia el consulat perquè ens fessin el passaport era massa, i no va fer falta. El millor és que vam parlar amb la cònsul. I això va ser el millor. I això ens porta al consell número... No... Número 5. Doncs som-hi amb el 5. Ets capaç de negociar. O sigui, no ens van matar. Va estar bé i no vaig pagar el que havia de pagar. Llavors, després hi ha l'altra cosa, que és que dius, no, jo he viatjat, sóc molt viatjat, a mi no me la timaran, a mi aquest cop no, jo ja he fet tot el món. Sí, Soc excepte del el cau. frau. Excepte el frau. Llavors, el consell número 6, ja l'avanço abans de dir, és... Sisplau, 6. 6. És treballa l'acceptació del frau. O sigui, sí, et timaran, sí, no ets tan intel·ligent com penses, sí, et veuen com un bitlleter amb potes,
Sí, encara que lluitis, com jo vaig lluitar aferrissadament perquè em posessin el taxímetre en un taxi, no me'l van posar i em van fer fora del taxi. O sigui, la Laia ja havia tirat la tovallola, però jo estava dintre dient no, jo no em moc fins que no em posi el taxímetre, i em va treure. Jo capitalista pagava. La Ella Maria ja és havia molt del cedit. cau, però Ja. l'acceptació és molt de Buda, també, he de dir. Sí, i aquí ens porta el consell número 7, que és vista una pagoda, vistes totes. Aquest m'encanta a mi. I llavors, això és molt traspoable tot. És a dir, vist un Buda, vistos tots, et comencen a timar, no, Laia? Quants tipus de Buda hi ha? Jo he de dir que la nostra àvia sempre diu que a tot arreu hi ha portes i finestres, que ve a ser una variant de vista una pagoda, vista totes. I a O sigui, tot arreu vist hi ha un Buda, Budes. vistos tots. Reclinat, Sí. recte, durat, Massís, de ara pedres corre, de no sé què. ara pensa, ara resa. Same shit, different name. Exacte. I si vols estalviar, paguen un, mira'l bé, tots els altres vistos. I si et Perquè has de pregunten, pagar? Has de pagar, potser? potser has de pagar. I no només pagar, sinó t'has de tapar. Que això és el consell número 8. Porta't el manto de casa, perquè te'l fan pagar. I ja pots estar a 50 graus, amb 100% d'humitat, veient les 7 maravilles del mundo en Cambodja, que venen i et diuen, no, pagas i te tapas. I tu, no, és que en mi religión I tu és vols igual. anar a casa i t'és igual la Hi ha meravella. gent, que ara no sé la paraula, però crec que és lipotímia, no? O hipotèrmia, no sé, quan t'estàs Aquí morint ningú de sap calor. res, llavors tu tira milles i et farem Quan cas. t'estàs morint de calor... Ets sàvia, tu tira. Gent agafant, o sigui, atacs de... La lipotímia o l'hipotèrmia. Sí, això, que et vibra el cos, no? Que t'estàs morint, i t'has de posar el puto manto, doncs. Porta't-el de casa, que amb un parell ja fas, és petit i t'hi cap dintre de la ispac i ja està, no? Pantaló d'aquells de muntar elefant. O pantalons aquells de de muntar tela. d'elefant. Exacte, Sí. que aquests van molt bé, a la Laia li encanten. El que Sabem, passa sabem. que... Si ets són. dona i tens més de 30 anys, tens una crisi de cavall, tu vas amb pantalons de muntar elefant. Vull dir, no cal que definim què és. Tothom ho sap, tothom ho sap. Els tenyeixes a casa, però elefantets pintats... que de blanc. ens vam comprar també uns pantalonets Que d'aquests. devíeu tornar amb evident- una d'aquests cagadons, evidentment, segur. evidentment. Bueno, I un parell. inclús unes espardenyes també, Sí. d'elefants. I llavors aquí ens porta el consell número 9, que és... Consell... Lau- número... Com que no hi ha l'ukelele... És que hem començat És que que era només l'ukelele està l'ukelele morint. i he vist que el tema aquest s'ha convertit en una capella de cop. Consell número 9, Consell número... que és l'autenticitat està sobrevalorada. Va. Sí. I aquí ve un tema que després l'Helena ja veurà, que és anar a sapa. O sigui, pots anar a sapa de moltes maneres, però nosaltres vam triar, no, anem autèntiques, perquè si no, potser no viurem el que és anar a sapa, no? Que ens acullin uns d'allà. Anem caminant 3 hores, total, no pagarem... 3 hores que van ser 30. No pagarem 10 euros per un taxi, oi, Laia? No, eren 10 cèntims, però tampoc els varen pagar. Caminarem, que fa més autèntic. Arribaràs suat com un puto porc i quan arribes, evidentment, no hi ha ni habitació, ni llit, ni lavabo, ni dutxa. On vares dormir, Maria? Bueno, vam estar buscant el llit, allò que dissimules, no sé què, et donen l'arròs que te'l van donant durant tot el dia, no? Que ja no saps quin àpat estàs fent. Laia, tu com creus que dormirem? Nervis, no? S'acostava la nit i no faig veure que la nit és molt tard perquè des de les 5 que no hi ha electricitat És fosc. i te la menges, vale? O sigui, l'autenticitat te la menges des de les 5 de la tarda i no saps què fer. Ens van començar a preparar el llit i és ben bé era sobre la taula, Vam muntar un llit sobre la taula, és a dir, i quan dic llit no vull dir matalàs, vull dir, no sé què van posar. Era una fusta amb 4 potes. Encara crec que encara tenim contractura. O sigui, tenim contractura. Ens queden encara hores de fisio Sí, sí. i jo m'apunto que l'autenticitat està sobrevalorada, que m'ha Sí. encantat com a titular. I ja està. I llavors ja passem m'estic allargant molt, així que és molt interessant el nostre viatge, però anem a la conclusió número 10. Sisplau, anem a la conclusió i et faré inclús una roda diferent d'acords. Conclusió número 10. I aquest és com ja de tu a tu, no? De backpacker a backpacker, de persona que estalvia. No val la pena estalviar. Creieu-me. No val la pena estalviar. Pots tenir un viatge molt millor del que vam tenir la Laia i jo. No cal morir pel camí. No cal anar a córrer cada 3 o 4 minuts. No cal dormir sobre una taula. No cal suar i no poder-te dutxar en 3 dies. No cal. Realment, amb un bon mono. Perquè això és una altra cosa. Net i brut, Dos coses que Net i brut. Net i brut. 2 monos. Vuelta y vuelta. En otras Tu. palabras. Teníem el mono de nit i el mono de dia.
mudades, ens creiem que anàvem al mono. I ja està, tu. Jo crec que passo de backpackers, vull dir, m'agrada el rotllo motxilla, però és que no cal. Maria, tu què fas aquest estiu? Mira, he de confessar que vaig al Prat del Llobregat. He pensat, vés a prop, saps? Que no et pilli això d'anar a córrer i estiguis lluny de casa, no? Tu on vas? Jo a Vilanova de la Geltrú un parell de setmanes aquesta setmana. Aquest estiu tenim un apartament a primera línia. Potser quedarem un dia per fer un gelat a mig camí. Bueno, veig que aquí tenim 2 lliçons apreses i que hi ha algú que no s'enganxarà més els dits, però jo crec que agafem les notes que ens has donat, ens aportem aquest checklist de casa i avancem, no, Laia? Dale, ara sí que passem a l'entrevista amb la nostra convidada. Perfecte. Amb l'Helena, la convidada d'avui, ens vam conèixer, jo crec que com no podia ser d'una altra manera, de festa. I de fet no era una festa qualsevol, sinó la festa dels Premis Gaudí. Jo recordo perfectament que mentre jo estava fent càlculs de les poques hores que dormiria abans d'anar a treballar l'endemà, i jo treballo, ella ens explicava que la vida de freelance li permetia dormir tot el matí següent. Segons la seva descripció d'Instagram, ella és fotògrafa freelance i filmmaker, i després li preguntarem com de còmode se sent amb l'etiqueta d'influencer o instagramer. L'Helena, segons em consta, és una habitual de plataforma. De fet, haig d'admetre que alguna nit he intentat perseguir-la a la pista de ball, tot i que mai he tingut gaire èxit. I és que l'Helena és així, costa de seguir-li el ritme, però costa amb tot. Ahir, acabant de preparar aquesta entrevista mateixa, em feia crits. És visuals, no visuals. Llavors, jo d'acord, em marco amb negreta la síl·laba tònica, que la tinc aquí apuntada, i tirem pa'lante. Si us dic la veritat, no sé si ha vingut pel programa o ha vingut pel gin tònic, però de moment la segona part l'està aprofitant segur. Es nota que li agrada parlar, li agrada que l'escoltin i nosaltres estem encantats de fer-ho avui. Com a tots els convidats, li hem demanat una cançó per presentar-se i no faré cap comentari, però jo la tiro de fons. Nell'acquario di Cattolica, dove ho trovato la mia morte parabolica, tutta la costa sta piangendo... Aguanta-la, Pau, sí que costa, però aguanta-la. Ja aguantant el silenci aquí incòmode. No us preocupeu si no enteneu res d'això que està sonant de fons, perquè jo tampoc, però li preguntarem de seguida. Helena, bona nit, com estàs? Bona nit, superbé, que guai la presentació. Què et sembla? Merci per venir, primer de tot, i merci per compartir aquesta copa amb nosaltres. Sisplau, explica'ns què és això que està sonant. Nell'acquario di Cattolica. Això és un tema d'un grup que es diu Pop X, que em va ensenyar el meu germà i per extensió la meva cunyada l'estiu passat, i ens ha acompanyat tot l'estiu. Sant Joan va sonar moltíssim, a la Furgo amb els Dalton Bank, que era el grup amb qui treballava l'any passat. També és com que em recorda molt l'estiu passat i va ser un estiu superguai i vaig dir, és com una fantasia radiofònica que soni això aquí. Per tant, seria la cançó d'estiu per tu, no? Perdona, intervenir aquí, ho sento per interrompre, però és complicada la cançó, És un entre catòlica, una mica maquinera. Sí, és una cosa molt cutre, però és molt divertida. La gràcia, no? No, de veritat que per mi era una fantasia radiofònica, perquè això no sonarà mai a la ràdio. Serà segurament el primer i últim cop que et presentaran amb aquesta cançó, per tant, tu recrea't. Yes! Clar, no volia ser, saps, mainstream, volia ser una mica rara. Ben fet, així ens agrada. Laia, veig que has obert l'iPad molt eficientment a qual periodista al seu Instagram. Ja, estic veient. Sí, ja sabeu que jo treballo moltíssim a l'stalking amb el convidat que tenim sempre. Aleshores, ara mateix estic al perfil d'Helena Visuals i el que veig, si puc dir la veritat, és que treballes molt al sèpia. I fins aquí els meus coneixements fotogràfics. No li demanis més. Si diu el sèpia, ella s'entén. I ara perquè m'excusis, els meus bàsics són 3, principalment. Pujar la saturació fins a dalt de tot, de qualsevol foto, sempre fins a dalt de tot. Després, el brillo sempre fins al fons, també. Bum, màxim de brillo. I tercer, sombres, que aquí em dono una mica més de creativitat i jugo amb les sombres. I aquests són els meus top 3 per unes fotos. Aleshores, @Helena Visuals. Si poguéssim demanar-te, no sé, uns consells for dummies en quant a fotos Instagram, sisplau, quins són els top 3? Què hem de fer? Vale, jo faria, els 2 primers que has dit, a tope! Contrari. Sí! No, 0. Quasi, hi ha hagut un moment que s'ha crescut, ha dit, l'estic enganxant. Brillaven els ulls un segon fins que he vist que intervenia ell. No sé si veus que és bastant fosquet el meu Insta, però... Treballes al sèpia? No, és sèpia, és tot sèpia, més càlid. No, a veure, aquí canvia. No hi ha groc, no hi ha vermell, és tot més taronja. Ja, no, és bastant taronja, és veritat que m'agrada el taronja. Bueno, en el fons no m'agrada gaire el taronja, però no sé per què, doncs mira, ha acabat sent bastant taronja i bastant blau i gris. Per tant, la saturació bastant baixa, he de dir. Saturació baixa.
t'agrada això? Sí, Tom, però eh? això, en el fons, és un estil molt personal. Cadascú retoca com bonament pot, no? Perquè costa moltíssim de trobar un estil propi i tal. Jo em passo el dia al Lightroom provant. Llavors, hi ha una cosa que es diu preset, que és el que tothom coneix com filtre, que vas fent, no? I la gent et demana, com retoques? Bueno, doncs mira, amb 10 anys de dedicació per fer un filtre que poso a una foto, funciona bé, i poso a la següent foto i ja no funciona bé, per tant, l'he de tirar a la basura, saps? Però bueno, arribar fins aquí costa, i tot i així, a ma mare no li agrada molt el filtre que utilitzo. Estic una mica trista. Però Crítiques, com sempre, les males. Però no, vaja, pobra, no, sí, és superfan, sempre posa like, però... el que... Però després et critica, que això és el pitjor, els que et Bueno, posen like i et però- diuen, ei, però... Ara ja la crec, saps? L'escolto. @ Helena Visuals, el que m'està dient és que qui fa el que pot no està obligat a més, així que seguirem la meva saturació al tope. Exacte. I com que ja sabeu que sóc la elder millennial de la taula i del grup, això m'excusa en avançat per la pregunta que faré. Ets una instagramer d'èxit, aleshores el camí em costa i naturalment em surt preguntar-te és per què no ets una youtuber, també? Ai, mira, doncs... Però em costa definir les fronteres, entre professions, potser Bueno, no té res a no, veure, vull dir, no... És super senzill, la frontera és la plataforma. Youtuber és de YouTube, Instagramer és d'Instagram, influencer és un concepte global, que no només és de... un actor pot ser influencer, un polític pot ser influencer, o sigui que realment és una persona amb algun... Bueno, amb algun poder d'influència, no?, que tingui gent que la coneix. Però youtuber és una cosa que hi ha molta gent que m'ha dit, Tinc moltes amigues... Estem demanant a crits, estem Has sentit tantes- fent el caldo de cultivo però de sobretot gent que @Helena Visuals. a YouTube. YouTube, porfa, per què no? Mira, Convida'ns, si ja costa, convida'ns. si ja costa portar, saps? O sigui, anar bé amb Instagram, que anar bé, bueno, en el meu nivell, imagina't YouTube, que és una cosa que... T'hi sentiries còmode o et costaria? A mi m'agrada molt parlar, el que passa és que és molta feina i seria començar de zero a una altra plataforma, és una bogeria. I a sobre que YouTube està plena de gent ja corrent i està molt criticada últimament perquè fa les seves tonteries, no? Com Instagram últimament també, que fa les seves tonteries. Perfecte, doncs ens notem com a cosa futura que si bé No ho veig ens jo, sorprendrà, no ho veig. ens Però bueno, sorprendrà a tots. l'IGTB, aquest sí que potser... Sí? li Per aquí dono veurem més- alguna cosa abans? Sí, Això, perquè perdó, m'agrada Elder Millennial està tocant frontera, això vol dir Instagram TV. Exactament, Vale, sí, vale. pots penjar vídeos... Però no la consumeixo jo encara, Ja. És mainstream o encara és de... Costa perquè la gent està molt acostumada a veure vídeos a YouTube. Però què Veure passa? vídeos en horitzontal també, perquè el tema d'Instagram TV és que és en Bueno, vertical, a veure, no? pots posar-ho de costat. Pots Jo girar el tinc mòbil una i YouTube. IGTV que és en horitzontal, bàsicament. Gires, si et costa molt, doncs no miris el vídeo, saps què vull dir? I ja està. Vale, t'esperarem a la plataforma que sigui, però et seguirem a tu. Vale. Ara, si em permets, Helena, i ara deixo la roba, per una estona només per aquesta pregunta, i em posaré profunda, ja t'aviso. Em posaré inclús nostàlgica, perquè això és el que a mi m'aporta una mica la fotografia, aquest anclar-se en el passat. I et vull preguntar què és per tu la fotografia i per què tries la fotografia de totes les maneres d'expressar-te. Si vols t'explico una mica més el que em passa a mi amb la fotografia, és que ho veig com algo que pot arribar a ser inclús una mica perillós, en el sentit de que quan tens una foto d'un moment, tots els records d'aquest moment es queden reduïts en aquella imatge, no? En aquella instantània que has tret, i es perden les converses, es perden els olors, o sigui, es perd tot el que no sigui aquella foto. I em pot arribar a semblar simplista. Això pot ser... O sigui, pot ser que només estigui fent teràpia en veu alta perquè no sé fer fotos i poso la saturació a tope, Vull dir, tu para'm on creguis. Però què en penses? Bueno, que si no fas la foto llavors no tens res, no tens ni olor ni cap sentit ni la vista. Però això, sí, ja t'entenc el que vols dir. Però clar, és que al final és impossible tenir un record 100% fidel al passat, no? Perquè per això és el passat. Tampoc em prenc la fotografia com voler recordar un passat, O sigui, això seria més per agafar-me una càmera d'usar i tirar, fer fotos amb les meves amigues, i això sí que em recorda moments. Però les fotos que faig per fer feina i per fer sessions a marques no són, saps? No són per recordar el passat. Que ho veus també com un tema més estètic i que va més enllà d'això, no? Vull dir... A veure, al final ara és la meva feina, per tant, no li dono aquesta importància de melancòlica. Però... O sigui, no és un divan, no? És un curro i ja. És un Aquí m'he curro- passat jo és un de curro- romàntica. És veritat que jo, des de petita, em flipa fer fotos, era la típica, i vídeos també, era la típica al col·le que feia els vídeos dels cumples, i ma mare sempre em donava la càmera i se'm donava bé, ja m'ho deien. I m'agradava molt. El que passa és que és veritat que no és tan romàntic per mi.
no sé, no vull, em sap greu, saps? No vull trencar el cor Ja de la està bé, hem de gent, trencar però mites no. aquí. Sí, És una feina com una altra. És una feina, sí. Perfecte. Jo volia explicar que vam estar a punt de no poder fer aquesta entrevista perquè Nervis. demà mateix agafes un vol Sí. i te'n vas de viatge, a veure si ho dic bé, a Tailàndia i a Vietnam, i entenem que és una excusa per fer fotos. Explica'ns una mica quin és el Sí. plan, què faràs i a partir de demà què passa a la teva vida. Doncs demà marxo a Vietnam primer i després a Tailàndia, uns 25 dies o així, sola, de motxilera, però sola. O sigui que no tinc... No puc tenir... Motxilera. No tinc O sigui, aquesta... no tens el partner in crime, eh? No. Quan s'ha de córrer, correràs hauré de sola. lligar Correràs o alguna sola, cosa. eh? Sí. Però bueno, també et dona I llibertat. els monos els tens? Vuelta Mira. y vuelta, 2 en 1. No, com ho dius tu, Maria? Net i brut. Net i brut. No, doncs jo... Dos models. Ara m'heu espantat perquè abans he sentit que, clar, has d'anar tapat. No he portat ni un pantaló llarg, eh? Cap pagoda veuràs, ni una. Bueno, una vistes totes. Però no cal. Escolta, que t'has agafat massa pit, això de vista una, vistes totes. N'has de veure alguna. Clar, vale, Una per, mínim. Per compro poder algú. fer, no? Penseu que l'extracció. potser porto moltíssim material i he dit, suda, és que porto molt poca roba, Un perquè és que mocador, si no... un mocador. Un bon gran. zoom ho arregla Vale, tot. Un mocador. Un mocador va bé per l'avió, Sí. vas a 0 graus allà, Ja, és veritat, els I vols t'anirà bé és per- molt heavy, fa molt fred. t'anirà bé. Ara és que portes molt material i ho Molt veiem material. l'altre dia nosaltres que et Ai, seguim. sí, ho vaig penjar. Com es porta això? Com es menja? Agobio. Tu, Jo, Pau? de fet, encara estic una mica agobiat i No jo respira estic per encara. cancel·lar els meus viatges i mira que jo no porto ni una càmera ni em prou feines al mòbil. Que ho fas servir tot? És útil? Explica'ns una mica, a veure. he de confessar que no m'emporto tot el que vaig posar, però jo tenia la intenció. El que passa és que després de penjar aquelles històries amb tot el meu material, hi ha gent que em van dir, ui, xavala, t'has flipado, porque este dron no te lo van a dejar pasar, ¿sabes? Aquestes coses que la gent Sí, sap. que surt, I sempre jo, surt gent. haters! Yo no los llamo haters, yo los llamo hijos de puta. Això. Pues, no, pues em vaig cagar. I vaig dir, buah, és que és veritat. Perquè a sobre, una cosa és que tu passis el dron, te'l guardin a la duana i després tornis i l'agafis. Però és que jo no torno pel mateix aeroport perquè torno des de Tailàndia i arribo a Hanoi, a Vietnam. Per tant, vaig dir, buah, suda, perquè és que no l'he ni estrenat aquest dron, és nou. I no em vull arriscar. Per tant, ja això ho trec, que és molt car i ocupa molt. I he tret un parell de coses més, però sí, realment m'emporto moltes coses. Ja tens la el que guia? necessites. Estem aquí normalitzant molt, jo m'estic fent com si això fos tota la vida. Jo no he viatjat mai amb un dron, jo no sé si m'he quedat enrere, si és que ja estic fora d'això o simplement és que no em dedico a Forma això. part de l'equip fotogràfic, no? Jo, amb això em dóna veu preguntar-te què és, i no té res a veure amb els drons, inclús, què és el més bizarro, el més juicy, també, que t'hagi passat gràcies o per culpa de la fotografia? Amb @Elena Visuals o sense l'arroba a l'Helena? Això ja ho decideixes tu. Ostres. Buah, pues és que ara, clar... És una pregunta traïció aquesta, eh? No, però era pensar, però és que no em dóna temps a pensar. Potser has... Tenim com por el silenci a la ràdio, no? Perquè és t'ha donat accés a conèixer algunes persones famoses que no t'esperaves conèixer, potser... Bueno, he conegut a molta gent, realment, sí. Però algun influencer em o fa aquestes gràcia històries... perquè Jo seguia uns nois i ara em segueixen a mi. Però la meva definició d'èxit personal és aquesta, que No, la gent no, que jo a mi no. admiri, m'admirin a mi. No, els admirava perquè eren nois guapos. És una manera d'admirar, no, també. Sí, mira, saps què em va fer... No, sí, és tampoc una et deixes en tonteria. evidència. Ja, no, m'és igual. Soc molt transparent, però segueixo molt a un Instagramer que és com el meu preferit i sempre... Fem-li una crida. No, et segueix de vuelta ell o no? Què va? Sí, No. no, No a sobre tenim és prova. americà o no sé. Qui és? Digue'm. Hey! Vinga, va. We have a lot of Garrett accent. King. here. La Maria va viure Audiència un any a americana. Wisconsin i jo a Chicago i el Pau a Boston. Vinga, dale. Garrett King, jo a Canadà. No, a Wisconsin on vas viure? Michigan. Ah, bueno, Michigan. same shit, Sí, different sí, name, sí, sí, al Midwest. Same shit, yeah. Com The es diu, same as Jared? pagodes, no? Igual de fred, vinga, va. Pues això que no, vaig conèixer el Garrett King... Ai, no, vaig conèixer, ojalà. M'agrada molt el Garrett King i sempre va Garrett com, King, sempre va hey, com amb el listen seu up. company, no? Sempre va com jo amb Però t'agrada el amb company o t'agrada el Garrett Ja. King? Hem de fer la Centra't, crida a algú. Centra't. Sí, és una tonteria d'història, però a mi m'agrada molt el Garrett King i sempre va amb un noi que sempre l'acompanya als viatges, com jo sempre m'acompanya la meva millor amiga, que és l'Anna. Doncs ell sempre va amb un noi i aquest noi m'ha seguit. El que jo segueixo no, però el noi m'ha Ei, seguit. però s'ha de començar I ja per està. algun costat. Exacte, Tots són saps? steps cap a Però això l'objectiu no que és busques. res bizarro, Res bizarro. Esperàvem això- una mica més de suc, eh? És que no tinc- Sí, tinc no gaires n'ha gaire coses. juicy story, però bueno, o He sigui... lligat per la... Per Mira, això fer és algo fotos. ja, doncs. Sí, però... No volem saber més. Ens expliques la resta Sí. fora de micro, si et Ja sembla. cantarem. Vale. Perfecte. Doncs, de fet, nosaltres pensàvem en tot el tema
visual que treballes, i ara sí que és visual, no visual, al voltant, al final la fotografia és un art i és un art plàstic com a tal. Com treballes el que és la cultura pop però plàstica? És a dir, m'estic enrotllant, que jo faig molt això, però el que te vull anar a parar és quins són els emojis que fas servir més. Si ara traiessis el WhatsApp, o GIFs, com es pronuncien? Gift, no? Gift. T'has quedat molt enrere, tu, Laia. Stickers. What? Oh, yes. Tens stickers personals? Jo tinc un sticker meu. Amb unes bananes També. horribles. Podem fer una cosa que és zero radiofònica, però jo crec que encaixa, que és que ens els pots treure i ens els pots ensenyar si procedeix. Que els ensenyi. Que els ensenyi. Com ho faig? Ensenyar. Meus. Anem a enfocar el micro a la pantalla. Vale, mira, li envio un amic, vale? Vale. Perquè estic a la conversa. Per Ara favor, fliparà, pobre m'estàs amic. escoltant. Vale. Laia, pots fer una descripció acurada? És una persona aplastada per dos làpides de pedra pel costat, és a dir, com una palaia vista de canto. No té cap sentit, no és Helena visuals ni visuals. Jo crec que Laia mereix ensenyar el teu. El meu és fantàstic. El teu és fantàstic. Jo l'hauria d'ensenyar a càmera, però ara no una disposo cosa d'ell. que m'heu preguntat, el meu d'això preferit, el meu, ja m'ho sé en realitat, el meu emoji és la rosa. M'encanta la rosa. Ets socialista? A veure, la rosa. What the fuck, la rosa? La rosa m'encanta. La rosa clàssica, la rosa Els seran sempre aquesta rosa nostres. Has vist el Petit Príncep? T'agrada el Petit Príncep? Coneixes la rosa? Que la posen dins d'una... No, però la veritat, utilitzo molt la rosa i utilitzo molt la careta que fa així. Ara no t'han vist, perquè estan a la ràdio. És una careta que treu la llengua i té els ulls així com... Torts. Com que ja has dit que no coneixes ni la rosa ni el musical del Petit Príncep, jo te'l poso de fons. Pensava que tocaries Roses de l'Oreja de Van Gogh, que ha sigut molt normal en aquest programa. No, que també, però ja arribarem a això. Ha fallat el nostre tècnic. Despedit. Però de fet estem a un pas només de que són l'Oreja de Van Gogh, perquè a mi em sap greu, estem allargant perquè ens agrada aquesta conversa, però estem furíssima de temps des de ja fa una bona estona. Jo només vull una cosa, per favor, abans de passar al tancament del programa, i és que ens prometis en antena que ens farem una selfie que serà millor que la resta que tenim en el nostre perfil amb els convidats pertinents i col·laboradors. Això segur. Segur. Haurà de fer una selfie perquè no hi ha una cinquena persona, per tant som els 4 que hi ha aquí, serà una selfie. Serà perfecte. Vale. No m'obligaràs a que sigui jo la que surt lletja fent la selfie? No, seré jo. Vale. Perfecte, doncs esperem colors taronges i esperem, ojo que aquí treballa el sèpia. voldrà dir que he estat escoltant, que a la Lightroom es treballi el filtre que farem servir. Heu vist? Molt remes molt. Com aquí mentre tothom parla jo faig la meva feina. Hem de despedir el programa i no sé si ja ho saps o has vist els nostres altres programes anteriors, però nosaltres sempre donem 3 opcions per despedir el convidat en qüestió. Primera opció és cantar en directe una cançó de l'Oreja de Van Gogh, que ja t'avisem ara que és l'opció que ens agrada més a mi i a la Laia. El segon és fer un speaking del First. Jo tinc per aquí darrere un parell de fotos, són just aquestes d'aquí, de l'examen oficial del First Certificate of English de Cambridge. Llavors has de comparar i parlar sobre les dues fotos. O la tercera, que també és una mica l'opció que he donat jo, és el No ets tu, soc jo, on t'has d'improvisar una ruptura en directe, és a dir, un carinyo hem de parlar, hem de fer un cafè i parlar, doncs de la manera que puguis ens deixes. I eres un amante seguro! seguro! La primera opció, però de cantíssim. Doncs poso pausa directament a la música perquè ens anem a cantar l'Oreja de Van Gogh. Jo tinc uns acords... Clar, entenc que t'haig d'acompanyar amb l'ukelele, no? Explica'm-li als oients que no ens estan veient. Tenim un full amb els acords, donem l'opció de La Playa, 20 de enero, Rosas i Cuídate. La que més et coneixes? Sí, s'ha de dir que n'hi ha alguna que no sé tocar amb l'ukelele, llavors... Segurament és aquesta. No. Vinga aquí darrere i farem algun d'això. Això és referents, Por eso esperaba con Rosas. la carita empapada que llegaras con rosas, con 1000 rosas para mí. Farem un playback en tota regla, doncs. No va, Puc buscar-la a internet. Això és culpa meva perquè sóc el que he preparat els acords. Estava... Bueno, sí que ens la sabem. Pensado. Pam, pam, pam. Ui, és que faig els coritos. Has decidido mirar en los ojitos azules que ahora están a mi lado. No ens la sabem, Ni Carmen. mitjan. El momento en el que te conocí, asumiendo que te... Podem anar directament al... Estem arribant al Casi Bridge, Por eso esperaba con la carita empapada que llegaras con rosas, con 1000 rosas para mí.
porque ya sabes que me encantan esas cosas que no importa si es muy tonto, soy así. Y aunque Parece mentira que se escape mi vida imaginando que vuelves a pasarte por aquí. ¿Dónde qué? Los viernes cada tarde como siempre la esperanza dice quieta y quizás sí. Helena, moltíssimes gràcies per venir aquí a fer Avui una és copa que amb nosaltres. vuelva. Estem encantats i la veritat és que veure sols hagués estat més avorrit i segur que menys interessant. Helena, moltíssimes gràcies. Torna quan vulguis, però recorda que la segona copa la pagues tu. Vale. Doncs moltes gràcies per ser Fins aquí. dimarts que Bona ve, nit i fins tothom. dimarts que ve. Mua. Adéu. Adéu, adéu, adéu. Estic suant. L'hem apagat perquè l'Helena no li creu la telèfon. No, ho podem ficar, però és que... No és que no ho fiquem. Estem no on air. Estem on anem perquè he de dir una cosa. Hem de cantar una cosa. Sabeu pensar que no es tenen notícies, que es parla un rato els presentadors? Això se sent? Això estem al YouTube perquè... No parlin, No puc parlar perquè...